ràpida, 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 Santi, puig barràs, 1, 1. Izquierda, ràpida, ràpida, se cierra, para la derecha, ràpida, barràs, 2. Hola, què tal? Estem menjant-nos unes olives, unes patatones i un martini blanc amb aranges. De fet, anàvem a caminar per Maldiu, però ens ha agafat la gana i ens hem parat en un bar on l'estiu passat vam parar baixant de Maldiu i ens hem trobat aquí del fora una noia tocant l'acordió. I hem de parar aquell bar i fotre'ns un aperitiu o un esmorzar. Total, que hem entrat i dintre del menjador i la noia tocant l'acordió. Ciclista del Solsonès. Amb tots vosaltres, el senyor Civet, l'hem lligat a la cassola i ens estem fotent amb una mica de conyac. No vull dir gaire més perquè ens acabarem. Bueno, mira, ja el tenim per aquí. Oh! Més petit no el teníem, oi? No, és el que hi ha. Vinga, gràcies. Collons. Vale. Bueno, això és el meu plan en nata. Un pastisset de formatge, amb una mica de gels. Oh. M'havia guardat un raconet, però no un raconàs. Bueno, que acabis de passar una molt bona tarda. S'allargarà el dia, no, avui? Avui s'allargarà el dia, oi? Sí que, eh? S'allargarà el dia avui, no? Sí, suposo que sí. Com gravis, eh, a mi? I res, acabem de fotre'ns un sant dinar. Ens acabem de fotre les botes i ens acabem de fotre la bota, també. I res, a veure si baixem una mica la taja, perquè... potser no m'esteu entenent i jo em penso que sí, però ja no ho calé. Ja no ho calé. Doncs res, a camí de Puigpedrós, ara hem de fer aquest collet, agafar la carena de dalt i arribar al cim, que és el Puigpedrós, el tercer cim més alt de la Cerdanya. I hem acabat, en lloc de fer aquesta aresta i aquest pic que hi ha aquí, que volíem tornar per aquesta aresta que hi ha aquí davant, tirarem enrere, farem aquest pla i saltarem per l'altra banda de cap a aquest coll fins al llac de Maldiu, que està a l'altra banda, refugiem el niu. I ara, a fotre un gin tònic a Can Cali i cada un buitri. Pues res, aquí, amb una calor que fa, escolta! Escolta, estem picats en el zulo, aquí es para una miqueta del vent. Si ens aixequem, ens gelem, o sigui que ens quedem aquí, eh? Ara mateix tinc els dàtils de la mà
congelats, tio. A més, he menjat una miqueta d'all i el ajo se me repite. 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 Bueno, el meu primer... 2.911 metres. Esto de puta barra, tío. Xuri, té, corre tu barra. Què tal? Relevo, relevo. Hòstia, com predisca això. Juanca, ¿dónde estás? Ahora.